Hola, Nesquik. Ja, Nesquik és el millor. És que mira. Ui, que tonta. Que xulo amb el sol. Honestly, the surroundings here give me something to think on. A fuzzy scene made of grayscale shapes. You dream the colors of this song. Some memories that you're stuck between, wash clean of their detail. Ideas bleed over blurred seams, stumble blindly through thought trails. Honestly, the surroundings here give me something to think on. No, però és que jo estic contentíssima. És Daylight? Sí. Avui hem agafat el bus moltes vegades, Moltes, 2. però sembla moltes, tot el dia. És que l'hem agafat a les 9:30 del matí, I ja està. bueno, i una altra vegada a les 3, Per tornar, i ja està. i ara estem tornant a agafar, però... Però sembla com si l'haguéssim agafat Perquè ha 13 sigut vegades. molt llarg durant el dia, en plan, moltes vegades. Sí. I ara l'agafarem i tornarem, així que 2 cops més. Què n'opinem del meu gorro? Què n'opines del teu gorro? Jo opino Que molt és una mica 2014, estrany. però és d'hivern. Sí, com Tumblrs, a Tumblr 2014. El teu és més xulo. Pues deixar una taquilla. Sí, pues te he sentido. Qué bien. Ai, hola. Hello. Quina pell més brillant, no? És el Shining Sun. És grassa de la mascareta. Ah, no. Vale, pues he gravat un vídeo de 7 minuts de jo ensenyant-vos roba i parlant i m'he ficat a mirar el vídeo i no hi ha so perquè no me n'havia donat, però tinc el portàtil mal configurat i tenia un micro connectat que no sé quin micro és, o sigui, deu arribar d'un dels pisos del voltant que... Però bueno, ara tinc connectats els del portàtil i pues, us tornaré a ensenyar la roba que us he ensenyat i explicar el que havia explicat perquè aquí no ens rendim. Llavors, el que havia dit és que avui és divendres i que he estat gravant aquesta setmana perquè és l'última setmana del curs, perdó, del trimestre d'aquest any i em feia il·lu gravar-la. No sabia què anava a fer. Al final he fet bastantes coses, han sigut uns dies bastant caòtics i plens, que jo encantada, i avui per fi és divendres i he pogut assentar-me a parlar i explicar el context del vídeo, que tampoc és molt necessari. Els vídeos d'abans, els clips abans d'aquest potser no s'entén ben bé el que estic fent, però bueno, no és el point. Llavors, pues això que volia dir. Aquesta setmana he anat 2 dies a l'Humana, a diferents humanes, o sigui, a diferents humanes d'aquí de Barcelona, i m'he comprat bastantes coses i les volia ensenyar perquè he tingut moltíssima sort, he trobat coses bastant guais i a més avui, els dies que he anat, estava tot a 4 i a 3 euros. Per tant, en total m'he gastat com 23 euros, crec. Sí, que és increïble perquè és roba normal, de bona qualitat. I això, bueno, us ho vaig ensenyar. Ho tenia desplegat, ara ja no està plegat perquè ja ho havia ensenyat, però bueno. Comencem per aquesta jaqueta, que és com de pana, però és bastant senzilleta. En plan, no és molt gruixuda, no te la pots ficar d'abric, però jo me la fico i a damunt em fico l'abric. I això és
simplement me la vam provar i m'anava a la mida, les mànigues no són ni molt llargues ni molt curtes, no em va super ampla, però em puc tancar la cremallera i no és ni molt llarga ni molt curta, així que genial, d'un color molt otoñal. Llavors després, aquest top estrany del Gusto Barcelona, que és super xulo, que jo no me'n vaig fixar fins que no me'l vaig provar, que té aquesta màniga que és com fins aquí i aquesta que és una màniga curta, però que és superguai. El que no m'acaba de convèncer és aquesta tela estranya de jersei de lana, aquí al mig. Però és que és un top super xulo. De darrere és així, amb aquesta tela. I és que és de Gusto Barcelona, de veritat. Superguai. Una jaqueta negra normal, llisa. Així com de xandall. I té aquestes ratlles a les mànigues, però altra vegada simplement de mida perfecta, en plan supercòmoda, està molt nova i la cremallera ho puc portar obert o amb la cremallera lligada fins dalt. Després tinc dos jerseis bastant semblants, bueno, no semblants. Aquest no estava segura si comprar-me'l perquè és molt gran, o sigui, a mi em sembla superxulo perquè té com degradat del color, així, i és molt ample i molt llarg, que no sabia si tindria roba, o sigui, no sabia com el ficaria en un outfit normal, però si no trobo la manera, això és un jersei perfecte de pijama, o sigui, és supercòmodo. Llavors tenim aquest, que és d'Adolfo Domínguez, llavors té aquestes coses estranyes per aquí, com de plàstic, però bueno, molt xulo. I aquest altre jersei, que també em sembla superxulo, o sigui, és molt senzill, però no sé, aquest estampat i el color i la tela, no sé, me'n sembla molt guais. Aquest és un jersei més gruixut, l'altre era com de cotó. I per últim, i no per això menys important, la Ceci em va trobar a l'Humana aquesta sudadera de I Love New York, que m'encanta el merch de I Love New York. No he estat mai a Nova York, però pot semblar-ho. També tinc una altra samarreta rosa superxula de Love New York que m'he comprat pel Vinted, però aquesta és una sudadera que és de superbona qualitat, està nova, en plan no està desgastada ni res. És de Love New York, o sigui, del merch de veritat, oficial. Superguai. I això és tot. I molt contenta perquè són coses realment que em puc ficar per l'època d'any que és i que necessitava, o sigui, necessitava una sudadera, necessitava jerseis de màniga llarga i que no sé fins quan continuaré aquest vlog perquè demà al matí me'n vaig a casa, al meu poble, i no sé si podré gravar molt, però ho intentaré. Ara aniré a ficar una rentadora i espero que aquest clip sí que s'hagi gravat el so perquè si no... He anat a fer la compra i he comprat algunes coses, no sabia ben bé què comprar perquè em queda dinar avui, sopar avui i demà ja no dino aquí, però vull tenir menjar per quan arriba la setmana que ve, però tampoc res que se'm faci malbé. Perquè contexto, ara ve el pont aquest que dilluns dimecres que és festa, llavors no estaré a Barcelona, però quan arriba dijous vull tenir menjar. Anyway, he comprat mandarines. No sol comprar aquestes coses, però he comprat uns nuggets Garden Gourmet. I don't know. He comprat iogurts, hummus, ous, llet, una ceba, patates per estar al microones, perquè no tinc forn, pastanagues minis per l'hummus, espero que estiguin bones, i guisantes perquè se m'havien acabat. Hola, pues avui és dissabte i hi ha un silenci increïble al carrer.